sempre que agafo el cotxe és que ja és una inèrcia, no? Te'l agafes i te'l poses de seguida. Pues que hem anat a alguna excursió a vegades i llavors vols buscar posar-te el cinturó perquè veus que és lògic que vagis amb el cinturó posat. Estàs poder més còmode sense, però has de fer-ho, no? I et trobes que no surt bé, te quedes encallada i no hi ha maneres. Generalment vaig davant, sempre estic conduint i sempre me'l poso, entre altres coses perquè el cotxe m'avisa de que me'l posi i sempre me'n recordo de posar-lo. I a part, fa molts anys, quan ja es començava a ser obligatori, em van enganxar amb un trajecte molt curt sense cinturó. Jo viatjo bastant amb autocar i la veritat és que darrerament ja el mateix conductor ens obliga o ens recomana que ens posem sempre el cinturó de seguretat. Normalment quan condueixo vaig al davant, sempre me'l poso, el cinturó de seguretat, però quan vaig a l'autocar no. No vaig molt, però no ho sé, és com que no estem acostumats a posar-lo tant a l'autocar.